estan treballant, jo sé qui estan treballant, no sé si durant aquest mes de febrer o durant el mes de quin mes serà, hi haurà una presentació del que és el tram Codella, rotonda de les Serres de la Vall d'en Bas, per tant el tram Vall d'en Bas a Olot, que és el que en aquests moments s'havia d'acabar de dibuixar. Aquí sé que hi estan treballant, que hi estan treballant conjuntament amb tècnics de la Vall d'en Bas, conjuntament amb tècnics de les preses. De moment a Olot, més enllà de definir quins són els grans eixos, no hi han entrat. Estem esperant que ens cridin per ensenyar-nos això, però amb les meves converses amb gent del departament em diuen que està bastant avançat i que no tardarem gaire que hi hagi o que surti un estudi d'impacte ambiental i que per tant tinguem aquest traçat. No van ser igual els companys de Madrid, per dir-ho d'alguna manera, en què anem trucant en el delegat de carreteres i des de l'Estat espanyol, no ens volen rebre. Jo els hi vaig demanant, avui he tingut una notícia que avui mateix ens donaran hora, perquè sincerament la secretària del senyor Niño és una persona molt amable i molt eficient, i escolti, segur que ho tenen sobre la taula, els diré, no ens volen donar hora, no ens volen contestar. Vostè era present a la reunió fa més d'un any, quan es varen comprometre a que dirien alguna cosa en quant a la proposta que els varen presentar de la part de la variant que correspon fer a l'Estat. La variant avança, no en el que fa referència en els de Madrid, sí en el que fa referència a la Generalitat, i espero que un dia o un altre, avui de veritat que ens arriba la notícia, que avui mateix ens dirien quin dia podíem anar a Madrid, espero que un dia d'aquests ens convidin i puguem anar a Madrid a tornar-los a demanar explicacions de per què no volen donar-nos com a mínim la resposta a la proposta que vam fer i per què no volen avançar en aquest estudi. És que pràcticament ni tan sols els demanem diners. És veritat, han de fer un estudi que val alguna cosa. No els demanem ni diners, només ser sensibles a la necessitat dels ciutadans d'Olot respecte a la variant. Madrid, la gent de Madrid, els que tenen el govern a Madrid, no consideren que els interessos dels ciutadans d'Olot siguin importants.